Dintre de l'espai Sanarta, doncs avui he decidit obrir la meva recuperació en aquest cas dels braços, i aquesta és la taula que faig servir per la recuperació concretament de la mà i del braç esquerre, però bueno, ara també estic fent exercicis amb la dreta per tota la situació de la luxació que vaig patir i la subluxació posterior, etc. Aleshores us explicaré una mica. Porto uns dies, com està fent molta calor, el braç esquerre s'inflama i començo a tenir a patir aquestes situacions que no són agradables. Sempre estan, però hi ha moments que estan molt més i ara portem uns dies que està sent una mica difícil. El braç es queda molt fred, està fred però la meva sensació interna és que hi ha molta escalfor dintre de tota aquesta banda d'aquí. Tinc part de la cara dormida, aquest tros d'aquí, tota la part interna del braç, i aleshores quan comença aquesta situació el que sento és esgotament tant físic, mental, i moltes vegades això, tinc tristor, per això tracto de no parlar mai en els posts, i tampoc quan la gent em pregunta que com va tot això, doncs no m'agrada molt parlar, però he decidit que també s'ha de veure aquesta part de la recuperació. I bueno, avui veureu que a més tinc falta de força, perquè la musculatura d'aquesta zona del braç no està com hauria d'estar. I bueno, doncs comencem. Abans de fer aquest exercici que us explicaré avui, he fet un previ calentament, un escalfament, amb aquest aparell que ja us havia mostrat, fent tots els moviments que em dona el braç, avant, darrere. També tracto de fer, per tractar d'escalfar la mà i tot el braç, maniobres que bombeges la sang, que van molt bé, i bueno, això que és molt fàcil. I també he fet 2 minuts d'aquest aparell d'aquí que ja també us he ensenyat, que és una bicicleta estàtica però de braços i de peus. I bueno, doncs comencem. Això d'aquí que veieu en realitat és una part d'un faristol i serveix per agafar les partitures. Aleshores, un veí que tenim aquí al costat de casa, que estimem molt, que es diu Joaquim, ens va fer aquest invent quan fèiem música, i bueno, doncs amb aquests imants s'agafen les partitures, però nosaltres ara ho estem fent servir per fer exercicis amb la mà esquerra, per tractar una cosa tan senzilla com treure un tap o obrir una ampolla. Doncs a mi encara em costa, i sobretot quan les coses pesen molt, tinc manca de força, cauen a terra, etc. I haig de continuar treballant, perquè a més, quan deixo de treballar, si treballo molt, fa molt mal. Quan portes una estona, si et passes, quan deixes l'exercici, al cap d'una estona, doncs comença a fer-te mal, Això normalment és perquè hi ha alguna lesió en el nervi. I la veritat és que no és una sensació maca. I bueno, doncs us explico una mica. Primer faig amb la mà dreta, faig amb tots els dits de la mà, el quart, el cinquè, torno a posar, segon, tercer dit, quart dit i cinquè dit. I aleshores ara tracto de fer amb la mà esquerra el mateix moviment, i bueno, com veureu, el dit 1 i dit 2 estan. I ara aquí m'haig de concentrar una mica més, i bueno, no passa res. Si no surt a la primera, sortirà després. Això que veieu ara, que puc agafar l'imant i puc fer això, abans no el podia ni no aconseguia fer aquest moviment, Com veieu, el meu tercer, quart i cinquè dit de la mà esquerra, haig de fer adaptacions. Aleshores, moltes vegades el que faig és que el quart i cinquè dit els arreplego junts per poder aconseguir aixecar l'imant, Tornem a fer-ho. Ara amb el quart, tracto de quan torno a deixar l'imant, de fer-ho dit a dit. Com la maniobra de treure l'imant em costa molt, ara m'ajudo amb els altres dits perquè si no em provoca molta frustració i no convé. I bueno, ara anem amb els superdifícils. Aquests ja els tinc una mica més controlats, com veieu, tot i que a vegades em costa una mica, però no passa res. I també m'haig d'acostumar a que la gent vegi que tinc dificultats. I res, tornem a fer-ho. I pam.
I ara anem amb aquests. Per què m'he posat aquests que són una mica més difícils? Doncs per tractar de fer una mica més força i perquè el cap vagi construint noves imatges i bueno, per tractar de recuperar-me. Aleshores, doncs, primer fem amb la dreta. Ja veureu que aquests van molt durs. Has de fer servir 3 dits i pam. I ara tornem. I bueno, aquí també tenim la dificultat que soc ambidestra, però la lateralitat meva de natura és esquerrana. I bueno, doncs haig de treballar molt. Comencem amb l'esquerra, d'acord? Primer amb els dits que em funcionen millor. Aquest és el primer, el tercer dit. I això ja us anticipo que encara no he aconseguit moure aquests imes amb la mà esquerra, però tot i que no els puc moure, tracto que es moguin en el metall, o sigui, que es desgissin. No ho puc fer ni en el primer ni el segon, o sigui que ja no provo amb el quart i en el cinquè. Aleshores, el que sí que faig és, amb els dits que tinc pitjor d'aquesta mà, veieu? Aquest moviment de pinça és bastant difícil quan hi ha aquestes dificultats, que us explico, i el porto fins aquí. A vegades, doncs en aquest trajecte, em puc caure. I aleshores m'ajudo amb el quart i el cinquè dit i pam. I bueno, doncs així ens estic una estona. Veieu? Aquests estan bastant durs. Ara tornem a moure aquest d'aquí i he aconseguit, mira, un, i aleshores faig el moviment amb la dreta. Ho faig així perquè tinc la certesa que el nostre cervell copia la informació tant la bona com la que no és correcta. Aleshores, tracto de fer-ho bé amb la mà dreta i després, com si fos un mirall, ho faig amb l'esquerra. És molt guai perquè acabo d'aconseguir treure un imant amb la mà esquerra i això encara no havia passat. I aleshores ho he tornat a aconseguir. Que guai! Ara anem en els dits cinquè i quart. I anem petit. I ara doncs... Vale. Doncs ara no surt, no passa res. Anem en el quart. I ara ho tracto de fer amb el tercer. I mira, en el tercer sí he pogut. I res. Doncs es tracta d'anar fent això. I fins aquí el vídeo d'avui. Aleshores, avui en la part de sanarte, la part de l'art, doncs quan estic en aquesta taula, que normalment doncs, això tinc moments de frustració, a vegades doncs, em donen baixons emocionals, doncs pel fet que veig la incertesa, no?, de què passarà, porto molt de temps sense poder tocar el piano, quan l'he tocat ha sigut molt de fracàs, o ho llegeixo com un fracàs, no? Que hi ha gent que em diu, ostres, però mira, si pots tocar aquesta cançoneta o que bé o tal, però clar, no puc gaudir perquè puc estar 5 o 10 minuts i això no em dona per tocar les peces que més m'agraden. Bueno, és evident que hi ha gent que no pot moure els braços i que jo haig d'agrair la meva situació, doncs soc conscient que fins i tot m'han explicat que podien haver-me amputat el braç, així que ha anat dintre de tot, doncs ha anat tot bastant bé, no? Però sí que no em vull rendir i vull tractar d'aconseguir les fites més impossibles. I bueno, avui, això que us estava comentant, quan porto una estona i la mà està molt freda, com ara, doncs tracto de parar i per concentrar el cap i centrar-me faig servir la lectura o la pintura. En el cas d'avui no faré servir la pintura perquè no estic per pintar, però sí que llegiré. Ara mateix m'estic llegint aquest llibre, que és de la biblioteca d'aquí al costat de casa, i que a més és un servei que em porten a domicili els llibres perquè estic en confinament i no puc sortir al carrer. I bueno, és Sufisme i Taoisme, és una edició de Siruela i és un autor japonès, Itsuzu, i la veritat és que el llibre m'està encantant i el gaudeixo molt. I m'ajuda això, a fer camí. I aquest és un llibre que avui us vull recomanar, que vaig llegir en un moment en què no sortia del llit i de l'hospital i em va ajudar moltíssim, vaig plorar, vaig riure i va ser brutal. I precisament el seu títol és Res és impossible, de Kilian Jornet.
fins avui aquest espai. Moltes gràcies per acompanyar-me.